desviste sin mirar atrás. Todos te dicen que eres especial. Elise, puedes abusar o tus deslices a dónde llevarán. Dime adiós y bésame. Dime adiós y bésame. Dime adiós y bésame. Elise, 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 oh, Elise, Bueno, aquí tenim el guanyador de la cursa categoria júnior, és el senyor Mola, i bueno, ara li preguntarem a veure què tal ha anat la cursa i com s'ha desenvolupat. Bé, doncs, un dia molt calorós, ha estat la clau de la carrera, jo penso. I bé, l'aigua ha estat sense neoprè, la temperatura era bona i s'ha anat bastant ràpid, he pogut sortir més o menys a davant, però bé, en Xavi Llobet ha sortit molt fort de la bici i bé, s'ha format un grup a darrere on hem intentat posar-nos d'acord, ha estat difícil perquè clar, cada un corre en els seus interessos i en Xavi bé, ha agafat un marge suficient com per córrer bastant tranquil i des de darrere el grup he aconseguit córrer més o menys bé i he pogut arribar segon al final i bé, content en la carrera, un dia molt calorós i és el que ha fet que fos molt dur, però bé, ha estat molt divertit i encara de tornar. Molt bé, gràcies. Aquí tenim l'Eric Merino, que possiblement és el segon classificat de la categoria. Ara ens explicarà com ha anat la cursa. Bueno, hola. Nedant ha anat força bé, tot i que al principi veia que anava més ràpid que la gent, però anàvem molt junts i al nedar anàvem tocant tota l'estona i no podia nedar bé i llavors m'he tingut d'obrir i ja he pogut nedar bé amb tècnica i he avançat més gent, però la transició força ràpida. Doncs m'he agafat la bici i n'hem anat 2 o 3. Hem arribat a Sant Pedor i hem anat agafant gent i sempre amb els mateixos 3 o 4 que anaven passant gent i ningú s'enxufava. Hem fet les 2 voltes, llavors hem vingut i quan he arribat aquí a la transició hi havia força gent, però a la bici no he pogut beure aigua perquè la tenia molt calenta i he begut una mica, m'ha vingut mal de panxa i per això al córrer no he pogut córrer com he volgut, menys al final que se m'ha passat una mica i la calor que feia també costava molt
molt córrer, perquè era una calor super asfixiant. Però en general està bé, a veure el resultat que hem fet. Fins que no ho vegi el temps no puc saber res.